Estimades famílies de Gandia, tornem a posar en marxa des de l'Ajuntament de Gandia una mesura pionera, el xec cultural escolar, per valor de 30 euros, per a poder invertir en els comerços de Gandia i poder així dinamitzar el nostre teixit econòmic, el comerç de barri, però el més important, també per a poder ajudar-vos a les famílies de Gandia en l'inici del curs escolar. L'alumnat de primària i secundària obligatòria té garantit este xec cultural escolar per valor de 30 euros. De nou, hem fet un xec escolar cultural àgil i senzill. Només calen 2 clics. Entrem a la web de l'Ajuntament, gandia.es, cliquem en el banner de la campanya, introduïm el NIA, el número d'identificació de l'alumne, del vostre fill o filla, i també el vostre DNI. A continuació cal imprimir-lo per acabar complimentant-lo. Amb ell ja podreu comprar més de 30 comerços que podeu consultar en la web de l'Ajuntament. Podeu sol·licitar i utilitzar els xecs des del 21 d'agost fins al 31 d'octubre. Estem al costat de les nostres famílies i del comerç local. Afrontem el curs i comencem el curs amb esperança renovada i amb tota la il·lusió, perquè recordeu, el millor sempre està per vindre.